Vale, quan has marxat no té res diferent, no? Què podem dir? Després preguntes diferents o... No, ara li he dit una indicació, però no estava... Estem comentant de baixar-la aquesta una mica més de tons. No pares de preguntar-te, amor, per què has marxat? Això ve de potser 40 anys enrere, perquè jo fa molt temps que escric música, cançons, i les vaig guardant. El dia que vaig decidir fer el musical vaig tirar de carpetes, perquè jo tenia la idea de fer una obra sobre dones abandonades. No em preguntis per què, però bueno. Vaig tirar de carpeta, vaig agafar 10 temes que les lletres m'hi lliguessin, però jo acostumo, a partir de que me sento al piano, em ve una idea, una melodia, de vegades, la major part de vegades aquesta melodia em porta a un títol o una explicació, i a partir d'aquí començo a apuntar amb una mà amb un llapis, la mà al piano i tal. I llavors em vaig trobar que tinc una pila de temes fets, i quan vaig dir, ostres, ho vull ensenyar, vaig dir, no faré un concert perquè jo soc de teatre, m'agrada el teatre, per tant vull fer una obra de teatre, cantar, musical. Vaig començar a buscar equip, i a partir d'aquí vam treballar en sèrio amb el director, que en aquest cas és una directora. A casa meva vam estar treballant bastant, vam començar a corregir temes d'accents creuats, etc. La dificultat de parlar i cantar i que lligui, i vam triar 10 cançons que ens van quedar quadrades i les hem deixat ja a dins inamovibles. Es podia canviar, però aquestes van ser les del final. Així va començar tot. Volia dominar-me, però jo no me'n podia estar. Per mi Elles és un projecte molt especial perquè ha estat creat totalment des de zero i poder veure tot aquest procés de creació des de les cançons, és a dir, des d'aquestes cançons originals, buscar una història i que aquesta història fos tota de dones i jo poder tenir aquest privilegi de poder explicar aquestes històries, que són històries basades en fets reals, gairebé totes les que expliquem. Jo em sento que estem fent un homenatge a unes dones que van existir i per mi com a intèrpret, clar, és un regal i alhora és un repte perquè he d'enfrontar una peça on interpreto a 12 dones i defensar unes cançons originals que són musicalment molt complexes, hi ha hagut un treball aquí darrere i finalment a l'apropiar-me d'aquestes cançons jo em sento com molt plena de poder explicar aquestes històries i d'alguna manera connectar amb les dones de la meva vida i alhora amb mi mateixa. Només tu i jo, només jo i tu. Elles és un cant a la memòria. Quan en Cabrota va contactar amb mi em va dir que tenia totes aquestes cançons meravelloses, que portava 40 anys escrivint i que amb això havíem de fer un musical, el que calia és trobar un lligam ferm, un lligam que ens agafés tota aquesta idea prèvia que ell tenia, tota aquesta memòria, i portar-la cap al futur. I llavors el que vam trobar és que el que volíem, i el que jo volia en aquell moment també, era donar veu a aquestes dones que han estat soterrades. I vam trobar una història d'unes dones literalment soterrades i arrel d'aquesta música, llum, paraules que els hi donàvem, les tornàvem a la vida i explicàvem una història d'una família. I és una història d'amor. És una història d'amor entre una persona d'avui en dia i els seus avantpassats, les seves avantpassades. Com descobreix qui és ella arrel de qui van ser les persones, les dones que van precedir-la. I acabem sabent que totes som elles i som qui som perquè abans que nosaltres hi van ser elles, les nostres àvies i besàvies, i que coneixent-les les estimarem. I hem fet un musical, que era el que volia el Cabrota, que és una joia de musical. Quan vaig arribar em vaig presentar, però no calia. Ella sabia perfectament qui era jo i què hi feia allà. Així que sense més preàmbuls, li vaig comunicar la meva decisió. Que senties atracció per mi, però mai vas estar enamorat.
el Cabrot em va contactar i em va fer arribar aquests temes, tots una mica desmanegats, però també amb un esquelet molt clar, amb una visió molt jazzística, i arran d'això vam començar a treballar, pensant molt en la cantant, en què li aniria bé els tons, la manera de cantar. I vam acabar fent uns arranjaments que tenen una part arranjada i una altra part que cada bolo tindrà una mica de frescor i d'improvisació, perquè està oberta una mica a la interacció amb la Mònica i amb el públic. I d'aquí en surt la música d'aquest espectacle. Ella em va explicar que el secret per fer les galetes era que calia fer-les aprofitant la nata de la llet, quan la llet encara feia nata. Penso que no ens veurem mai més. Tinc por, molta por, per mi, per la nostra filla, com és que